El valencià ho pot tot. I també podrà este Partit Popular Valencià, que en aquest moment està segrestat pel Partit Popular d'Alacant més ranci i inepte que es recorda, senyories. Sí, senyories, jo a vostès els vaig avisar de qui era Carlos Mazón, del que va fer en la Brugal, del que va fer en les ITV, i vostès no van fer cas. I el que avisa, senyories, no és traïdor. La principal mania del zaplanomazonisme és atacar el valencià, una de les seves principals manies. Atacar el valencià, atacar la cultura valenciana i atacar València perquè odien València, senyories. I han creat un negoci i han utilitzat un nom que ja estava inventat i és Província de Alicante. Estan dedicant-se durant 40 anys a xuplar de la mamella provincialista. Durant 40 anys, mentre diuen que el sucre ens crea sequera, mentre diuen que ens imponen el valencià, ells s'imposen sous de per vida en institucions i en organismes econòmics, senyories. Sí, senyor Rovira, no és riga, vostè porta imposat de càrrec en càrrec des de l'any 1992. Des de les Olimpiades de Barcelona, des de l'Expo de Sevilla, senyor conseller, ens pot explicar, per exemple, com vostè té una plaça en la Universitat d'Alacant sense doctorat i sense cap treball d'investigació? Ens ho pot explicar? Ens pot explicar, senyor conseller d'Educació, per què en la Diputació d'Alacant hi ha pleno empleo de la família Rovira? Com pot vostè vindre ací a difamar altres persones quan vostè va fer el que va fer quan era cap de personal de la Diputació d'Alacant, senyor Rovira? Ens pot explicar què fa la germana de Carlos Mazón treballant en la Diputació d'Alacant? Ens pot explicar què fan familiars i familiars del Partit Popular enxufats en la Diputació d'Alacant? Ens pot explicar, les senyories del Partit Popular, què ha fet Carlos Mazón cobrant durant anys i panys 91.000 euros a l'any de la Càmera de Comerç sense haver sigut ni un minut autònom? Ni un minut autònom? Vostès parlen d'imposició i l'únic que imposen són les seues butxaques, senyoria. Sí, volen que es parli del senyor Argüeso? El senyor Argüeso és el primer polític de Ciudadanos trànsfuga, el que va agarrar a tots els polítics de Ciudadanos i se'ls van portar al Partit Popular. I com els van pagar? I això fa menys gràcia. El van pagar amb una secretaria autonòmica d'emergències, a un inepte, a un incompetent, que va arribar al CECOPI el dia 30. El dia 30. Aquest senyor s'ha passat 2 anys de poble en poble d'Alacant dient que nos imponen el valenciano. I l'únic que ens han imposat són a tipus com ell, a ineptes com ells, senyories. Senyor Javier Gutiérrez, que riu. Vostè sap perfectament del que ell parla. Vostè sap què li va costar a la ciutadania el grup parlamentari de Ciudadanos, amb 2 diputats i 9 assessors i 1,5 milió d'euros gastats en 4 anys en el seu grup parlamentari per a pagar-li que vostè estigui ara 4 anys ahí sentat sense vindre així ni un sol dia a intervindre. Senyoria, mire, senyors del Partit Popular, no posen eixa cara. Vostès estan en nòmina de Carlos Mazón. Saben per què? Perquè vostès sabien que tot el que estava dient era mentira. I què van fer? Van callar per continuar ahí sentats i per continuar cobrant. Perquè vostès saben en quin estat va eixir del ventorro i què és el que estava fent. I estan callats per a continuar cobrant. I per tant, vostès són còmplices. I només volem una consulta. I la consulta es diu Mazón dimisión i eleccions anticipades a la Generalitat Valenciana. Això és el que volem.